Fa 10 anys ja que estem aquí al camp treballant i fem agricultura ecològica i ho comercialitzem bàsicament amb cistelles. Per què nosaltres busquem en algun moment els espigoladors? Doncs perquè sempre hi ha al camp algunes coses imprevistes amb el temps, amb les plagues, i fan que la collita a vegades no la pugui servir perquè no està en condicions com per servir en una cistella. Llavors, nosaltres portem molt temps intentant buscar una manera de treure aquest producte que nosaltres no podem servir. Perquè, és a dir, tot el que nosaltres planifiquem ho posem a la cistella. El que nosaltres els hi donem és coses que se'ns han fet malbé pel clima, per plagues o per alguna raó concreta, i dius, ostres, això no... El bo dels espigoladors és que ells et venen al camp, et cullen i se t'ho enduen. Què vol dir? Que el pagès no ha de fer aquesta feina. Per un cantó, perquè el projecte ens sembla espectacular, o sigui, és una idea molt bona i que aporta molt a nivell social, i per l'altre cantó perquè a nosaltres és això, no? Sobretot tenim una premissa en el camp que és no tirar res. I portem uns anys, des de tots aquests anys que portem treballant la terra, que sempre ens hem buscat la vida per veure què podíem fer amb els productes que no podíem servir perquè no eren comercialitzables per aspecte o perquè estaven passats de maduració. Doncs espigolar és una tasca que es feia antigament, amb la qual un terratinent que tenia moltes terres amb cultius de cereal principalment, un cop havia fet la collita, donava permís als veïns, que normalment tenien recursos econòmics més baixos, donava permís perquè accedissin a aquestes terres a recollir tot allò que havia quedat al terra. Llavors, el que podien fer amb allò que recollien era tenir pel seu consum durant l'any. Llavors, el que fem nosaltres és que recollim aquells productes que el pagès ja no pot recollir, no pot comercialitzar per diversos motius, ho recollim en grups de voluntaris i ho canalitzem cap a entitats que fan repartiment d'aliments. Doncs el 95% de tot el que recollim van a aquestes entitats de repartiment d'aliments, com és el Banc d'Aliments o altres entitats més petites, locals, que no tenen transport i per tant no es poden desplaçar a recollir aquests productes. I amb el 5% restant el que fem són producte alimentari com melmelades, salses, patés vegetals o cremes, i que comercialitzem sota la marca És Imperfect per poder donar sostenibilitat a tot aquest projecte. Ara engeguem aquest mes una cuina central que actuarà com a laboratori d'innovació en contra del malbaratament d'aliments, i allà és on farem aquestes conserves. Estem situats al Prat, al barri de Sant Cosme, i a més de donar aquesta segona oportunitat als productes que s'anaven a llançar, també donem oportunitats laborals amb gent amb risc d'exclusió. Doncs el Banc d'Aliments és el destinatari majoritari dels productes que recollim. I la veritat és que molts dels aliments van canalitzats cap al Banc dels Aliments, ja que al Banc dels Aliments van altres entitats també a recollir. Bé, malbaratar és llançar alguna cosa que encara té una vida útil. Per tant, el malbaratament alimentari és llançar aliments que encara poden ser útils per aprofitar-los i poder-los donar a persones que tenen problemes en poder menjar cada dia. És a dir, és una manera, el malbaratament alimentari, lluitar contra el malbaratament alimentari és una manera de lluitar contra la fam. Vull dir, els espigoladors fan una tasca molt important. Tot aquest producte que queda en el camp, que no és comercialitzable, però sí és bo des del punt de vista alimentari, fan una tasca important recollint-te'l i aprofitant-te'l. La nostra relació amb els espigoladors és excel·lent, vull dir, ells accessos que poden tenir, que no poden ells aprofitar prou, ens els donen a nosaltres, bé sigui entitats properes, com pot ser el Xipre de Granollers, o bé sigui directament en el Banc dels Aliments a Barcelona. Dels aliments que recullen de la lluita contra el malbaratament. Vull dir, el Banc dels Aliments reparteix quasi uns 18 milions de quilos, i d'aquests 18 milions de quilos, 8 milions i mig pertaneixen a la lluita contra el malbaratament.